Calpa va néixer aquí a Barcelona l'any 1975 i som 6 treballadores. Fa 45 anys que es dedica a la venda de bosses de pell i d'articles de viatge. Bosses de pell que intentem que siguin intemporals, que te'l puguis posar sempre que vulguis i en totes les ocasions. Són de fons d'armari. Si hi ha algú que ens defineix, són les nostres bosses del panot de la nostra estimada Barcelona. Des de fa 15 anys vam fer billeters al principi i bosses amb el panot de Barcelona, que és una cosa molt estimada per als barcelonins i que no li sabíem donar la suficient importància que té. Com a plans de futur, pensem seguir on estem, continuant oferint el nostre producte i potenciar també la botiga online.